Grow és un homenatge a l'agricultura des de l'art, la ciència i la tecnologia. Potser al veure-ho penses que només és una instal·lació de llums bonica, hipnòtica i ja. Però no, hi ha molt més darrere, no són unes llums qualsevols. Es tracta d'una combinació molt específica de llum vermella, blava i ultraviolada, dissenyada per experts en fotobiologia per aconseguir que les plantes creixin més ràpid, siguin més resistents i necessitin un 50% menys de pesticides. Un 50%. Així que ja veus, un món millor i més sostenible és possible. I més poètic. Step by step, learning, improving, growing.